Senyor, senyora, si té son, apagui la ràdio, perquè amb aquest programa no podrà dormir. I potser no podrà dormir mai més. Gràcies. DLM, disculpin les molèsties. Bé, representa que ja estem provant de trucar a algú. Calling. Bé, la persona poder estar ocupada en aquest moment. Són les 10:26 del vespre, rigorós directe. Sí? Hola, bona nit. Bona nit. Disculpin les molèsties. Qui ets? El Disculpin les molèsties. Sí. Programa radiofònic. Ens coneix, no? No. Molt bona nit, com està vostè? Bé, qui ets? Jo sóc en Garci, de Ràdio Canet, del programa, i estic amb el Víctor Pereira. Un bon partit. Molt bona nit. Bona nit. Bé, que sàpiga que està en directe, en rigorós, i a punt d'aconseguir un premi a triar. Totalment gratuït, eh? Sí. Bé, això és cert o què? Sí, si posa la 107.6 de la FM... Ostres, és que no l'enganxo bé, aquí, la ràdio. Llàstima, digue-li a algun nebot o germà o amic que per internet també es pot escoltar això. Segur? Segur, a veure, segur. Espera. Vaja, anem una mica esforats de temps, és una mica tard, tampoc volem molestar molt, són 11:15, no? Sí. De 11 del vespre tenim un rellotge ben maco aquí a Ràdio Canet. I el concurs, hi ha un concurs que si vols participar és molt fàcil, és dir unes respostes. Sí. Nosaltres t'ajudem sempre, ja ho saps que som de bon cor. I llavors pots triar entre 3 regalitos, si aconsegueixes descobrir totes les respostes. Sí. Valen? Pot ajudar la família, eh? O sigui, no passa Vale, res. que m'ajudin, vinga. Vinga, ara et formularé una pregunta. Sí. I la resposta és una paraula que comença amb la lletra D. Sí. D de Dinamarca o de dit. D de Dinamarca o de dit, sí. Vinga, amb la lletra D. Programa radiofònic de Ràdio Canet. Sí. Que fa programa els dimarts. Sí. A partir de 11:45 del vespre fins a 11:45 del vespre. Amb la lletra D. Ostres, és que no us sento, no ho sé. Clar, ho tinc una mica magra, Perdona, és que no t'hem preguntat com et dius. Elisabet. Elisabet, així ens podem adreçar pel nom. Molt bé, Elisabet. No és tan difícil, Sembla molt difícil a primera vista o oïda, però avui quin dia som? Avui, dimarts, Quina hora és? les 11:15. 11:45. Sí. Molt bé. Nosaltres ens diem disculpin les molèsties. No sé. Disculpin les molèsties. Amb la lletra D, un programa que fa directe el dimarts, Sí. a partir de 11:45 del vespre fins a 11:45, com es diu? Disculpin les molèsties. Molt bé! Bé, tenim que aplaudeix una mica cascat, l'altre dia es va fer mal al braç. Bueno, dile que gràcies. De res. Bé, passem amb la següent pregunta. Va bé, Vaig bé? Sí, sap què hi ha de premis? Què hi ha? Primer regalem una fantàstica samarreta pel verano. Ole. Feta pels membres del programa. Feta a mà, la pintura. És com quadre. Perfecte. Perfecte. Després també pot triar amb un CD recopilatori de la nostra última temporada a la ràdio, amb la musiqueta i les entrevistes, bé, el que fa un programa. Fantàstic, també. Molt bé, i finalment, i l'últim regal, el regal temàtic, com que ens despedim el dia 30 de Ràdio Canet, regalem un massatge. Vaja. Un massatge d'una col·laboradora del nostre programa, que es diu la Sandra, que té la seva botiga aquí al carrer de la Font. Una molt bona professional amb massatge, no està malament, Molt bé. Molt bé, passarem a la segona pregunta. Val. Doncs la lletra inicial és la I. La I? Sí, la I. Sí. Quan parles amb una persona es diu que està sin... Que estigui... Quan parlo amb una persona es diu que estic i... Sí? I ara és la paraula? Ai, Carai, Víctor, ho fas complicat això, espera, i...
Impressionada. I, a veure, no ens precipitem, que si fallem i ho sentim, haurem d'anul·lar. I ostres, quan parles amb una persona... A veure, això... Pensa que quan parles amb una persona, val? Sí. Hi ha conceptes que van d'un cap a l'altre, no? Sí. Via paraula. Ah, vale, via paraula. Quan parles amb algú, què fas? Un i de paraules. Ostres, quantes possibilitats tinc? A veure, A veure, podem fer una cosa, tens 3 comodins. 3 comodins. Intercanvi. És intercanvi? Doncs sí, No. correcte. Sí, bien! Molt bé, doncs en tenim 2. Vinga, anem per feina, Bueno, va. Molt bé. Amb la lletra S. Esa, vale. S. Ets furofa de les pel·lícules de cine de Hollywood. Uf, bueno, no sé, tu pregunta, a veure. Vale. Superheroi, amb la lletra S, Sí? que quan era petit va venir d'un altre planeta. Es veu que menjava molta kriptonita. De petit va caure una marmita de kriptonita. Sí, I a la Terra va agafar superpoders. vale. El Superman, Molt bé. Bé, veig que Superman l'ha vist tothom, per això. Aquesta era fàcil. Alguna ha d'haver-hi de fàcil. Home, pues sí, Vinga, tenim el Víctor que te'n dirà una altra. Doncs amb la lletra K. Normalment les dones tenen un problema amb això quan van a la balança, no sé per què. Sí. Doncs quin seria aquest problema? En què tenen un problema les dones quan es passen a les balances? Quan ens passem a la balança amb la K, els quilos. Molt bé. Molt bé. Sí, genial, Molt bé. Jo m'estic sorprenent, No pues havíem jo tingut... també, No havíem tingut fa temps una concursant tan habilidosa. Ostres, quina sort estic tenint. Vinga, amb la lletra U. Vale. U d'Urdangarín, aquell que va estafar no sé què. Sí, de l'Urdangarín, ya los conocemos. Sí. Digue'm. Un professional d'estafar. Sí, tant. Bueno, com el rei i tots aquests. Vinga, anem a la pregunta. Vale. Amb la U, aquesta és difícil, és de ciències. Tens algun fill? Sí. Això ho hauria de saber, A veure. si va a escola. Planeta dins el sistema solar, Sí, vale? sí. Que no està ni molt lluny ni molt a prop de la Terra, està per allà, i comença amb la lletra U. S'acosta a algú del cul, però no ho sabem. A veure, la lletra Urano. Urano? Sí. Has dit Ano? Urano, no? Urano. Urano, molt bé. És que m'has donat una bona pista, Clar, del cul, I l'he donat perquè em fa gràcia. Fa gràcia que la gent digui Ano. Per això, Urano. Però a aquestes hores es pot dir, a Radio Canet. Bueno. Tenim permís del director. I tant, a més ja... No és tan d'hora, tampoc ja. No, XX diuen. Ah, bueno, va. Diuen. Você vai entender, eu tô cansada. Doncs vinga, amb la L. Recorda que has d'anar apuntant totes les lletres perquè al final has de dir la paraula clau que formen, Pues si t'ha dit la veritat, no hi ha apuntat cap lletra. Anem una mica malament. Oh, que mal! És que, de veritat, tenia que anar apuntant totes les lletres. A veure si me'n recordo del que he anat dient. Mira, hem fet la D, la I, la S, la Q, la U... D-I-S-Q-U. Espera, que agafo, estic agafant un paper, no t'oferguis. D-I-S-Q. I nosaltres anem ara per la L. Ara anem a per la L, vale. Molt bé. Famós videojoc amb el qual el protagonista es diu Mario i té un germà que sempre va de verd. Mario Bros. Sí, i el nom... i té un germà que sempre va de color verd. Un germà que sempre va de color verd. Sí. Com es diu? Luigi. Molt bé. Ah, això m'ho ha dit el meu fill, Sí, ajuda familiar, molt ben fet. Sí. Es nota que va a escola, Sí, va l'insti. Que ho ha trobat, això d'internet? M'ho ha dit... A veure... No, bueno... que va- No ho has trobat per internet? No, m'ho ha dit. Ara amb la P. Ara amb la P, vale. Amb la P de Pamplona, Decisão, já tô com o pé na estrada. Tubèrcul, Sí? que neix de sota terra, i no és el mateix veure el teu cul que un tubèrcul.
tubèrcul que surt de sota... Ostres, Va, i el pots posar a la cassola així ben talladet, escarxadet. el pop, Amb la P. amb la P. N'hi ha que porten pèl pel vol. I que A veure, tubèrcul... I que són vermelles per dins. Va, Vermella per pistes. dins. És que és complicada aquesta, amb la P. Amb la P, espera. Mira, pots Tubèrcul. utilitzar un dels comodins, si vols, perquè aquesta és impossible que la sàpigues. Amb la P, Amb la P. patata. Molt bé! Ja les coneixies, no, les patates al papiol? Pues no. Ah, no? Són aquelles que tenen pèl pel vol. No, però m'ho ha dit el meu home, això. Ja les hauria de conèixer ell, Segur. segur. De jove, no? Dic. No sé quan se les devia menjar, aquestes. I tu les patates del papiol les coneixies? No, diu que el dia has donat una pista amb el dels pèls. Ah, vale. Molt bé. Doncs ja estem a punt d'acabar, Vinga. Vinga, ja vas apuntant bé? Sí, Vinga, arriba. Doncs això va amb la lletra I. vale, la I. Normalment quan vas a l'IKEA ningú et munta res i a la caixa ho has de fer amb una cosa que hi ha dintre. Com es diuen aquestes coses? A veure, m'ho tornes a repetir? Quan vas a l'IKEA ningú t'ajuda a muntar res. Quan vaig a l'IKEA, sí. I quan ho muntes, ho fas amb una cosa que hi ha dintre. Vale, les instruccions. Molt bé, molt bé. Vinga, doncs jo crec que ja queda l'última pregunta i així ja finalitzem la paraula clau, que la tens a punt. Amb la lletra N, N. buscarem una resposta a aquesta pregunta. Digue'm. T'agrada navegar? Has navegat mai? És que no m'agrada navegar. No t'agrada navegar? No me marejo. Ens passa a tots els mortals, això, O sigui que hi ha anat, però m'hi posen fatal. Molt bé, doncs aquí va la pregunta. Amb la lletra N, Sí. persona que està navegant, val? I de cop i volta el seu vaixell xoca contra un iceberg o un ente Sí. i el barco fa blup, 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 blup. Llavors aquesta persona queda ell sol enmig del mar. Com es diu? Un nàufrag. Un nàufrag, molt bé. Já tô com o pé na estrada. Bé, un nàufrag, perfecte. Tu podies apuntar a qualsevol concurs, crec, Sí o què? Doncs mira, és la primera vegada. Doncs mira, tens una habilitat. Bueno, No, és que no he fet servir ni comodins. No he fet servir comodins. no, Molt bé, ostres, molt bé. fantàstic. Doncs en Víctor no es recorda com et deies. Elisabet, Elisabet, molt bé, molt de gust. igualment. Que sàpigues que pots triar un dels 3 regalitos. Sí. Quin tries? A veure, que era una samarreta, m'has dit? Sí, un CD Un CD? o un massatge de la Sandra. Pues la samarreta. La samarreta. Sí. Molt bé. Ara et direm com la pots aconseguir. Hauries de venir aquí al directe, a Ràdio Canet, Sí, el dimarts 30, que serà l'últim programa que farem. sí. Ens Oh, despedim. quina pena. Sí, però bueno, ja veurem a veure com va el món, com van els camins de la vida. Molt bé. Passa't de partir de 2:15 del vespre amb la família, si vols. Sí, Hi haurà una mica de pica-pica, podreu picar alguna cosa, ens veurem les cares i us donarem in situ el regalo, molt bé. si podeu, Sí, Doncs moltes gràcies per col·laborar aquí amb el concurs del programa molt bé. i res, desitjar-te molta sort i que disfruteu en família. Molt bé. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I abans que marxis, vols un tema de música que te'l buscarem? No sé quin demanem de música, el que tu t'agradi. Ja Sí? està. Segur que el poses que està bé. Adéu, adéu.